Tirant de lletra és el millor espill d'un poble que estima la seva cultura, que manté viva la seva llengua i que, com va fer Joanot Martorell amb el Tirant, aposta per l'humanisme. Tirant de lletra és la heroïcitat de tots els dies, la innovació i el treball constant d'un grup de falleres i fallers en comunió amb el seu barri. Tirant de lletra és fer palesa la riquesa de la nostra llengua i demostrar la seva capacitat de superar qualsevol adversitat. Tirant de lletra és la perseverància i el bon fer d'una falla com na Jordana que representa com poques la saviesa i l'actitud cívica i cultural del món faller. Tirant de lletra és armar-se del valor i del coratge dels nostres guerrers i guerreres per fer-li front a l'arqueologia de la nostra llengua. Enhorabona, Nat Jordana, per el vostre 20 aniversari. Tirant de lletra hauria de ser un bé d'interès cultural, no sols per la festa fallera, sinó també per a tots els valencians i les valencianes, per ser un clar exemple de la dignitat que algunes comissions falleres, com Nat Jordana, fan front a sòlides iniciatives culturals. Tirant de lletra és delectar-se pàgina a pàgina i capítol a capítol amb la riquesa i la modernitat d'un dels textos cimers de la nostra literatura i que, a més, és un dels textos principals de la literatura universal. Tirant de lletra suposa redescobrir any rere any un tresor inexhaurible d'ensenyaments per als filòlegs. Tirant de lletra és inspirar-se per l'heroïcitat del protagonista i comportar-nos com cavalleres i cavallers lluitant contra la injustícia. Tirant de lletra és el préstec d'un col·lectiu de fallers i falleres per a les institucions valencianes. Tirant de lletra és recuperar en cada lectura un bocí de la nostra història. Tirant de lletra és trobar la tira de motivacions i arguments per a recrear uns àlbums de historietes. Tirant, amb T majúscula, tirant de lletra, és tindre l'oportunitat de dir de bon teatre en la falla Nat Jordana, tirant amb T de teatre, amb T majúscula, que fins i tot en temps de Covid, amb una comissió tan magnífica com aquesta, és capaç de fer cultura segura. Tirant de lletra, cultura segura, falla Nat Jordana. Endavant! Tirant de lletra és trobar-se un fum de personatges plens de tot allò que desitges veure quan passa al teatre i fins i tot en la vida. Aventura, amor, sexe, sensualitat, dubtes, comèdia, drama. Gràcies, Tirant. Gràcies, Nat Jordana. Tirant de lletra és un exercici oral per al lector recitador. Tirant de lletra és reivindicar i comprendre la figura de l'autor de la novel·la. Tirant de lletra és compartir una estoneta d'humor a hores golfes de la nit, les vespres del 9 d'octubre a Nat Jordana. Tirant de lletra és la notícia que a les vespres del 9 d'octubre revifa nostra memòria històrica i ens fa sentir orgullosos del nostre passat com a poble. Tirant de lletra és deixar-se seduir per l'erotisme que impregna la novel·la. Acollir una proposta cultural de Nat Jordana assaonada i arrelada. Tirant de lletra és una manera de buscar la inspiració per recrear un univers visual. Tirant de lletra és posar a l'abast d'una iniciativa cultural el talent dels creadors valencians. Tirant de lletra és participar en un festival de paraules públiques com també ho és l'art urbà. Tirant de lletra és combregar els xirimiters i tabaleters d'arreu de la comunitat valenciana per fer festa de la nostra cultura popular. Tirant de lletra és un refugi per al nostre camp d'estil a ritme de dolçaina i tabal. Però un momentet, no lleveu la llum, per favor. No lleveu la llum! Un momentet. Estem ahí, després ja talles. Tirant de lletra. No, tirant de lletra és... Tirant de lletra és... viatjar a l'esplendor del nostre poble. Què? Tirant de lletra és trobar flow, cadència, contingut, per a un bon tema, per a un bon rap.
Tirant de lletra és explorar un ventall de personatges femenins amb un pes i una entitat ben poc habituals en l'època. Tirant de lletra és competir entre iguals per a sentir-se part d'un poble. Tirant de lletra és font per a l'estudi de la moda del segle XV. Tirant de lletra és gaudir d'una caricatura sarcàstica i afectuosa de la València del segle XV, de la mateixa forma com els cadafals que els valencians i valencianes admiren cada any a la falla na Jordana. Tirant de lletra és disposar dels mitjans necessaris per a convertir en un reclam popular una obra clau de la literatura clàssica universal. Tirant de lletra és compartir la lectura amb una colla d'amics. Tirant lo blanc és l'aportació literària més important valenciana a la literatura universal. Una gran joia novel·lística parida en València. A veure, per tota la cubana, el Tirant de lletra, a part d'un exercici de difusió cultural fantàstic, sempre ha estat una gran obra de teatre. Una obra de teatre feta per uns amics nostres teatreros fallers que cada any s'emboliquen la manta al cap i fan això que realment crec que val la pena. Nosaltres hi vam participar l'any passat, fa 2 anys, fent la inauguració del Tirant de lletra. Vam disfrutar com a bèsties i aquí estic a Barcelona amb aquests retallables del Tirant. I, escolta'm, que hi hagi Tirant de lletra per sempre més a València, que tothom participi d'aquesta manera, que jo penso que la gent de València hi participa. Un petó molt gran a tots, moltes felicitats. Tirant de lletra és la plec d'activitats que la Jordana desplega any rere any en arribar les vespres del 9 d'octubre, amb el fi de difondre a tothom la seva llengua i la cultura del nostre poble. I que enguany canta allò de «Ara que tinc 20 anys, ara que encara tinc força», i no té l'ànima morta i sent bullir la sang. Vine a na Jordana. T'esperem.